Estimar. Segon pal. N'han vingut 10. 10 de Blanes. Sí, l'únic que segurament algun... Deu haver pujat algun nano, no? Sí, n'hi ha, bueno, n'hi ha diversos de Blanes B. Massa desviat el llançament d'Adrià Pacheco. El 31 de Blanes B, el 10 de Blanes B, el 6 és de Blanes B. Clar, bueno, és el que passa quan un equip es veu una mica aliciat per les lesions. Inferioritat, no? Inferioritat numèrica, no, avui? Bueno, més que inferioritat numèrica, que juguen amb... Clar, es veuen obligats a jugar amb els mateixos jugadors, però porten molta gent del segon equip i... Ah, vale, vale, vale. I clar, bueno, clar que els hi poden donar alguns minuts, però si de moment aspiren a intentar guanyar el partit, doncs se'ls notarà el cansanci. I ara surt el número 9, surt el 23, surt el 12, el 5... No, sí, el 5 i el... Sí, tu. La pressió del Poblenou, malgrat que van... Aquests nanos segueixen pressionant al mig del camp. Jo al·lucino, de veritat. Quin físic tenen aquesta gent. Jo no sé com, després de córrer durant tanta estona, encara tenen nassos per fer pressió al mig del camp i no permetre a l'Arenys jugar ni una sola pilota en condicions. Jo, de veritat, molt bé, pel Poblenou. És que estan el partit arreglat ja, com el tenen, pràcticament. Curiós. Doncs mira, ara Marc Campeny controla una pilota a la zona de creació, a la zona defensiva, i tenia dos homes a sobre. Fins que Celu i Cucu se li han apartat de sobre, però els tenia a sobre, enganxats. Ara que hi ha hagut una pilota per en Bartu, que la fallada, de forma incomprensible, se li anava de fora. Estava sol, sota cistella. Ara el 23 ha fet caure en el Marc Grau i l'Artur Grau. I el 12 l'ha ficat a dintre. El 12 que potser li treu una mica d'avantatge en José per velocitat. Perquè és un tio que, per ser tan gros, es mou molt ràpid i penetra molt bé. Ara és el Michael, que tira malament. Llàstima, no era una mala opció, però bueno, podríem haver jugat una mica més. I ara bona falta al contraatac. En fi, aquí gairebé arribem al 45 de la segona, eh? Som al 44 i mig i seguim perdent per 1 a 3 en el partit corresponent a la 25a jornada de Lliga, grup 4, tercera catalana, antiga segona territorial. L'Arenys perd 1 a 3 davant del Poblenou 2000, tercer classificat de Lliga. I continuen les coses igual. Hi ha hagut un refús de cap d'Adrià Sánchez amb un desplaçament en llarg del Poblenou 2000. Ara ha lluit una pilota a Cucu amb Didac. Se n'anirà Didac, doncs sí, se l'emporta el capità. Se l'emporta el capità, però si ha creuat Celu, li ha robat la cartera. Vinga, Cucu amb la pilota, la centra, es queda sol... Mira, gol, el quart. L'ha fet concretament José, que ha rematat a plaer davant de la posició de Daniel Antequera, el porter suplent de l'Arenys avui. Passivitat total, la defensa. Sí. Allà és que sí. L'Arenys ha baixat els braços fa algun minut, suposo que des del tercer gol, des del penal. Hem deixat jugar tranquil·lament. Sí que és cert que estem un home menys, però crec que eren quatre jugadors del Poblenou, sí. I per l'Arenys estava el Didac i poc més. I a la vista està, que estaven sols i han fet el gol com han volgut. Estic segur que el Josep Saragossa, amb l'oxigen que és, no estarà content ara mateix amb el final de partit. Està assentat amb José Jurado fora de la banqueta, amb un banc allà, amb la mà fregant-se la boca i fent-se creus del que està veient. Home, és un entrenador que, bueno, que sempre volen fer-ho bé. Avui hi ha la bronca, el vestidor, ja us ho dic. Si no es pot guanyar, no es guanya, però volen que es lluiti sempre fins al final. I és una llàstima perquè aquests últims minuts doncs no està seguint així. Nois, aquí com continua la cosa, al fons de les creus? Ara aquí hi ha hagut un canvi, ha sortit l'Artur Grau, ha entrat l'Artur Grau, ha sortit el Michael, amb tres faltes, el Michael Music, com es diu, es digui. Sembla l'amic. I ara és el número 10 del Blanes, està en 22 a 15. Ara és el número 9 que tira. Aquí també hi ha hagut doble canvi. Ha marxat del camp Jorge i José. Jorge, el gran amic Jorge, un nano que avui ens ha donat molt parlar la primera part. No sé si us en recordeu del jugador del Real Madrid, Gravesen, pues un Gravesen 2. Bèstia com ell sol. El triple d'en Bartu. En Bartu ara fa anada triple. 25 a 15. Ara és el número 31 de la pilota. Davant seu hi ha... Sí, sí.
a l'Alexander, que ha deixat pel número, cap al número 5, que fa passes. Bona defensa per part de l'Arenys. Compte, hi ha jugada atacant de l'Arenys, centrada massa llarga. Per Feliu, mira, encara serà aprofitable. Torna a centrar Feliu, la volia baixar Adrià Pacheco, s'hi ha creuat bé un dels defensors del Poblenou, la baixa Germán, al límit de l'àrea gran, la deixa per Feliu, centra Feliu, altre cop els defensors del Poblenou, l'envien fora, juga el contraatac l'equip de Pineda, 0, serà una de les fora últimes. De joc, per Cucu és fora de joc. Sí. Ben vist, per l'àrea. Sí, sí. I això ja està, jo crec que aquí el peix està ja més que venut, eh? 1-4, jo crec que això quan abans s'acabi molt millor, tu. Aquí la sangria avui ha estat important. Ha fet molt de mal. Mira, ara fins i tot la rada en defensa de l'Arenys deixa vengut el porter. Cucu, a porta, fora. Uf, sort que està relaxat aquest jugador. I... Sí, sí. A fora, a porta i fora. L'ha enviat fora, finalment. I ara, des de la grada, els jugadors de l'Arenys que no juguen, s'ha acabat el partit, per cert, eh? 1-4 ha guanyat el Poblenou i ara els jugadors de l'Arenys li estan dient de tot des de la grada. S'acosta a Cucu, que s'encara des de la gespa alguns jugadors de l'Arenys que no juguen avui. Cucu, que li diu què quieres, saps? Li està dient alguna cosa a Carles Vallès. Carles Vallès ha aixecat des de la grada, li recrimina alguna cosa. Salta Nieves. Ui, això s'està embolicant. Com no anem en compte, es convertirà en una tangana important. Sort que hi ha jugadors ex de l'Arenys i del Poblenou que estan intentant tranquil·litzar les coses, però aquí ara mateix hi ha una munió de jugadors discutint entre ells, i entren fisios, i entren delegats. Compte que això cada cop va més. Sort que ha baixat Albert Comas, que per primer cop de la seva vida, jo crec, està posant pau en una baralla. Per primer cop a la seva vida. En Comas posa pau? No, separant directament els jugadors implicats en el merder. No, vale. No. Algú insòlid. No és a base de patacades, ja t'ho dic ara. L'Albert, sí, és veritat que de tant en tant ho ha arreglat així, però avui no és el cas. Avui està l'Anu tranquil·let, que ha vingut a veure el partit l'Albert Comas, i encara segueixen discutint alguns jugadors del Poblenou, encarant-se, i fins i tot estan els tècnics del Poblenou dient-li als seus propis jugadors o marxes, o això comportarà conseqüències en un futur. Quina sang freda. Home, és que... O sigui, n'han tres, s'ha parat, a línia de tres. S'ha agafat, a mi a la línia. He pensat, com el falli, en César el mata. Però bueno, sang freda. Quin merder. 30 a 15, el doble. Quin merder. És un espectacle innecessari. Sí, això ja és un circ. Perquè... Al final, res, ni una sola agressió, de moment, almenys física. Jo crec que allò, verbalment, moltíssimes. S'han dit de tot. Però marxen xinutxanos, jugadors del Poblenou, jugadors de l'Arenys, molt juntets, a més, que m'estranya que marxin amb sí, pau. Sí, hi ha un parell que van abraçats i tot. Sí, i marxen cap a bastidors. I ara torna a sortir el Albert Comas, li diu alguna cosa a Nieves, li diu, Nieves, fes el favor, a Marc Nieves, fes el favor de callar. Segueixen encara dos jugadors del Poblenou al camp discutint amb Marc Nieves i amb Albert Comas, que està pel mig. Ara sembla que els coneix, Albert Comas, li pica el cap amunt d'ells, li diu, va, tira cap a bastidors. Hosti, tu, aquest Albert Comas me l'han canviat, de veritat. Me l'han canviat, No, no és el mateix. Me l'han canviat. Des que està en un altre conjunt, que me l'han canviat. Déu-n'hi-do. Abraçant-se a tothom, Albert Comas. Sí, senyor. Aquest és l'Albert Comas que volem i que desitgem. De fet, és molt bon nano, Faltaria més. Però vull dir que en el camp, quan està en calent moltes vegades... Jo, quan ha estat tot el camp, he pensat, ai, mare, ja he començat a patir. Però no. Tot el contrari del que creia, del que pensava. En fi, nois, que s'ha acabat el partit en el Bernat Coll. Al final no ha passat res, almenys de moment. Segueixen conversant alguns jugadors del Poblenou amb jugadors de l'Arenys, però tranquil·lament, com amics. I ara ja, dir-vos que anem a per protagonistes, que de moment aneu fent abans, però vindràs amunt, Axel? Vindrem. Sí. Doncs llavors no t'acomiado. Em vaig quedar amb l'espineta de veure l'Arenys guanyar. Són 30-15, vale. Home. I no juga bé l'Arenys avui, Avui l'Arenys no juga bé. No, bueno, està relaxat. M'emportaré l'inalàmbric. Nois, us deixo que aneu fent. Me'n vaig a buscar protagonistes. Molt bé, d'acord, doncs vinga. Ara saca el... El que dèiem, Quim, no està jugant ni bé ni malament l'Arenys. Està jugant relaxat. Ho troba fàcil, fent les seves cosetes, cadascú tirant els seus tirs. Però bueno, sense moure excessivament la pilota.
I ara el número 10 ja ha deixat de qualsevol manera i ha entrat. Sí. És del que està vivint el Blanes. És una mica jugades individuals amb bastanta fortuna, no? 30-17. Ara és el número 9 de l'Arenys, que és en Xavi Laguarda. 3 segons. Bueno, 3 segons d'en Javi, deu ser. Bueno, doncs 3 segons, sí senyor, sí. Això sí, l'Arenys pressionant, eh? Molt bé. En aquest cas, sort que ha fallat un tir fàcil, el del Blani. Ahir en Marc Arnau ha agafat el rebot i s'ha anat i se'n va. I passa 15 segons i en passen 10. Ara és l'Artur. En Xavi Laguarda, en Marc Arnau. S'ha de tirar. Molt forçat en aquesta acció, Marc Arnau, tot i que el temps ho requeria. Però bueno, se'ls ha fet una mica coll amunt l'atac a l'Arenys. Ara falta d'en Hagi. D'en Hagi Touré. Que serà la segona, suposo. Canvi. Torna l'Isaac. En lloc d'en Marc Arnau, torna... Els esports estan en marxa i nosaltres estarem al dia perquè estiguis informat. Dilluns, de 8 a 9 de la tarda, temps afegit. Dimarts, de 7 a 2 quarts de 8, temps mort. I divendres, de 8 a 9, la prèvia. Esports de Ràdio Arenys. Estigues al dia. Estigues informat. Ara és en Bartu, que té la pilota, la deixa molt bé. Molt bé. Molt bé l'Artur, tan menut, però com s'ha aixecat. Sí, no, i podíem discutir si li han fet o no li han fet falta. Sí, sí. Això ja podíem parlar. No era clara tampoc l'acció, però també alguns àrbitres te l'haguessin pitat. No, Quim? l'haguessin pitat, segur. Més que, home, si hagués estat tan marcador més justet, sí, segur que l'haguessin pitada. Ara, mala sort pel jugador del Blanes, que se li surt de dins un tir. Un tir. Falta del número... Ei, hola, ara. Sí, ui, sí. Perdoneu, que és que estava provant so al micro a veure si funcionava i sembla que ara sí. Fa un moment no, però ara sí. Vale. En fi, estem amb David Sánchez, porter del primer equip. Hola, David, bona tarda. Bona tarda, Jordi. Com estàs? Bueno, decebut per la derrota. Personalment, la primera part no he fet un bon partit. La segona part hem entrat... hem marcat el gol molt aviat, hem tingut esperances, però bueno, la meva expulsió amb el partit. Què ha passat amb aquesta jugada, on t'has tirat els peus? Clar, és que s'ha decidit molt de pressa tot, no? Sí, clar, tot passa en dècima de segon, tens que decidir, ell és molt ràpid, i clar, si no et tires, és gol segur, llavors te la jugues, i bueno, l'he tocat una mica, i bueno, s'ha tirat ell, i penal, clar, i bueno, expulsió. S'ha tirat, realment? Sí, ell em busca a mi, bueno, però això sempre passa, o sigui, et busquen els davanters, et deixen la cama, i bueno, per mi... Sempre pita en penal, però ell és el que et busca tu. Tu no vas a tocar-li ahir, però bueno, és així, futbol. S'han emportat més premi del que havien? Bueno, jo per mi que han fet un bon partit ells, personalment jo crec que s'ha mereixut la victòria, sobretot per la primera part que han fet. Nosaltres la primera part no hem jugat a res, i per tant jo crec que som mereixedors de la victòria. Hem vist una pressió sobre el mig del camp molt intensa del Poble Nou, eh? Ja us esperàveu això, m'imagino. Sí, bueno, tenim jugadors que ells van a buscar la pilota, són més agressius que nosaltres, avui. Perquè nosaltres hem de ser molt més agressius, hem d'anar a buscar, i avui jo crec que hem estat una mica passius en moltes jugades, i clar, si ells van més que tu, segurament et guanyin, i això és el que ha passat avui. Molt bé, fa jornades que ets titular, què està passant a la porteria del primer equip? Bueno, vam començar, bueno, quan vaig pujar al segon equip, vam començar alternant dos partits i tal, després un partit cadascun, després, bueno, en Marc no ha pogut venir alguns partits o perquè tenia altres compromisos o per lesions, i bueno, jo estic agafant confiança, estic jugant titular i bueno, estic molt content per ser titular del primer equip. Ara, feia temps, d'això? Sí, bueno, fa dues temporades que vaig estar, la temporada passada vaig estar malament de físic i tal, i és normal que estigués al segon equip, i ara estic en plena forma i ara amb molta gana jugar així. Ara una jornada de descans i podràs tornar bé. De fet, igualment, són dues, no? Ara, Setmana Santa i una altra. Bueno, Setmana Santa no juguem, i després la següent tenim el partit contra el Sant Pol, que no podré jugar per les tres anys. I esperar que arribi el partit amb els Llavaneres, que sóc jugador de Llavaneres i tinc molta gana de jugar aquí partit.
Molt bé, doncs David, cap a cap. Ja estàs canviat. Ara ja estic. Gràcies, Jordi. Merci, felicitats. Igualment. Doncs el David, que m'ha... Ui, el micro em fa el tonto. Em fa el tonto bastant, el micro. No, ja ho veig, ja. Ja ho sentim, ja, que està fallant el micro. Aquí també està fent tot molt de soroll, però és igual. Els àrbits no saben què passarà. Estan 38 a 17. Destacar els 4 triples de 4 intents d'en Bartu. D'en Bartu, que ha fallat la primera pilota, que li ha arribat a sota, ha tocat el pit, ha anat a fora. Sí. Però escolta, des d'aquell moment no l'ha fallat ni una. És com si hagués fet un canvi de xip. Sí. Si jo li hagués servit per despertar. I tant. Ara mateix està crescut. Falla, com sempre. En Sergi Palomino tira el segon tir lliure, que és un pivot de 2 metres. Tira entre el segon, en Xavi la guarda cap a l'Isaac. L'Isaac té davant seu el número 10. Va votant a l'Isaac. En Bartu, no. Ara potser una mica, que ja volia buscar ja un altre cop. Ja volia provar un altre triple. I s'ha precipitat i ha fet les passes d'arrencada. La psicologia juga un paper molt gran a l'hora de triar les decisions. Ara és el número 6, suposo. Que porta aquella samarreta, molt bé. Molt bé, l'Isaac. Falta, però és igual. No l'assenyalen. L'Isaac i la pilota. 38 a 18. De 20. Només són 20, eh? Va, Hagi, vinga. Tira't. Dintre. Molt bé, Hagi. Aquest noi interminable de braços. 30, 40 a 18. Però cuidado, que la setmana passada també estàvem així de Sant Coloma. Sí. Sí, també. I al final es va apretar, no, el partit? I al final van sortir llançats i a la segona part es va acabar el partit. El número 12, que és l'únic que fa punts. Sí, que, bueno, es nota la diferència de quilos, encara que sigui més llarg que en Hagi, treu profit de la seva superioritat a l'hora que té més corpulència. Tercera falta de Hagi. Allà amb el número 12, que bota la pilota, falla, en Xavi la guarda, agafa la pilota, la deixa cap a l'Isaac, l'Isaac travessa el camp, cap a en Xavi, cap a en Bartu, que... Ai! Se li surt just de dins el cinquè intent. Falta. No. Ha sigut falta de l'altre. I senyala la falta de l'Arenys. De l'Arenys, quan l'altre ha sigut falta. Ha deixat la pilota i és igual. És igual que em porti per davant el que vulgui. Allà, ara és el número 6, suposo. Planelles. Que tira la pilota. Que tira, entra. 40 a 21. El segon tir lliure, bota. I també entra. Vinga, en Xavi la guarda cap a l'Isaac. L'Isaac va votant, passa el camp. Travessa el camp, queden 15 segons. Isaac, té la pilota. Molt bé. Falta del número 30, del 35, en Sigal Nando Benítez. No, ha pivot d'un 91. És en Hagi que té la pilota. Falten 6 segons. 6 segons i 6 dècimes. En Hagi que tira la pilota. La tirada. Literalment. És que no puc dir res més que la tirada, la pilota. I en si la segona, la cistella. No, tampoc. Aquest s'hi ha costat una mica més. I ara contraatac ràpid. Ho intenta, el tir des de mig camp.
Bueno. De mig camp no, de més de mig camp. De més lluny de mig camp. De l'Artur Grau. Que no anava molt encaminat, però bueno, són difícils aquests tirs. Bé, i estem a la mitja part del partit, 30-22, que serà el resultat Mares Mauto. Canvi d'oli i filtre des de només 59 euros. Vine al nou servei multimarca.